El mes d'abril va ser un mes profitós pel que fa a activitats a Premià de Dalt. Durant aquest mes de primavera, l'Ajuntament ha organitzat diferents celebracions perquè la població sortís de casa i aprofités els primers dies de calor de l'any. Des de Premià de Dalt hem volgut sortir al carrer per saber quins són els actes que més han agradat a la població. D'entre tots els que s'han fet, els veïns destaquen el Sant Jordi, el Divertit Art i l'Aplec de la Cisa, de totes maneres amb opinions ben diferents. El Divertit Art es va celebrar durant la Setmana Santa. Aquesta activitat enfocada a la mainada i a les famílies és sempre molt esperada pels veïns. Els que hi han anat s'ho han passat d'allò més bé, però molts coincideixen que la data no era la millor. Vam estar al Divertit, ho fan cada any, està molt bé pels crius. L'únic que bastantes cues, però els crius ho passen bé i és el que importa. Sí, al Divertit no vam poder ser-hi perquè aquest any vam ser fora. Sí que és veritat que altres anys sí que hi hem anat i el que sí que vam veure és que aquest any havien inclòs algunes activitats més així artístiques i això, i va ser una mica una llàstima que no hem pogut estar aquí. Saps què passa? Que jo no tinc cap nano aquí. Els meus fills, els meus nets viuen a Premià de Mar. Van a la Salle, vull dir, no pugen encara. Els tinc aquí perquè tinc els nanos avui els dijous. Però sí que fan coses, en fan moltes de coses aquí a Premià de Dalt. D'altra banda, un dels dies marcats en fluorescents a l'agenda de Premià de Dalt és, com no, el dia de Sant Jordi. Això en pensen els veïns? Quin dia et va agradar més, Sant Jordi o l'Aplec de la Cisa? Quin dia t'ho vas passar més bé? Sant Jordi. El dia de Sant Jordi. Va estar molt xulo amb totes les paradetes i tot, va estar molt guai. De totes les activitats que s'han fet durant l'últim mes, però, la que s'endú la palma és l'Aplec de la Cisa. Aquesta tradicional trobada, acompanyada d'una fira artesana, enamora els premianencs. El dia com que va acompanyar, doncs vam sortir de casa i vam pujar caminant amb la Cisa i des del col·le fins a arribar a la Cisa contínuament saludant a la gent que trobàvem pel camí i arribàvem allà, vam fer un vermut. Sí, vam estar fent una volteta per les parades, vam pujar a peu fins allà dalt, oi que vam pujar a peu? Sí, i vam fer una volta per les parades. Et van agradar les parades que hi havia? Sí. I, bàsicament això, fer una volteta per allà, i això cada any ho fem també a la Cisa. També vam estar a l'Aplec de la Cisa i molt bé, està molt bé. A més va fer bon temps, moltes paradetes i molt maco. En definitiva, un abril ple d'activitats que genera, en general, opinions positives.